Pues els camps de la regió de Barcelona són molt complets, de part de la ubicació que tenen, a les afores de la ciutat, però molt a prop de la ciutat, i una varietat de camps. Podem trobar un camp realment amb vista al mar, com un cop més interior, amb un parc natural, o realment de referència mundial, com pot ser el camp de golf del Prat. Realment, la destinació de Barcelona a dia d'avui jo crec que és un destí que estem potenciant, perquè és un destí molt conegut per la ciutat, Barcelona primer, però no només Barcelona. Hi ha molt més possibilitats a nivell de la regió de Barcelona, que respon realment a la demanda actual de nostres golfistes, que és la gastronomia, la cultura, amb el modernisme, i molta varietat de possibilitats durant tot l'any per jugar, i el temps que acompanya, que està clar. Efectivament, és la primera edició, però som molt contents, que sí, 80 jugadors per primera edició, amb 36 camps de golf de França representat. Això és una molt bona notícia, hi ha molt d'interès, i l'objectiu és créixer amb aquest event, aquest any 80, quasi 80 persones, l'any que ve seria 160, i confiem que realment creixeran molt, perquè aquest grup que tenim aquest any venen de 36 camps de golf diferents de França. Per tant, quan tornaran al seu camp ja comentaran l'experiència que han descobert de Barcelona. No només és aquest event, sinó gent que tornaran tot l'any de manera individual o amb amics per descobrir la ciutat i les afores amb tots els camps de golf.